53 diumenges, una comèdia de Cesc Gai al Teatre Romea. Amb Pere Arquilluer, Marta Marco, Àgata Roca i Lluís Villanueva. Jo faig de tomàquet. Venda de localitats a teatreromea.cat. Som al Teatre Romea. 53 diumenges és una funció que ens ve perfecta en època de pandèmia. L'art, la música, el teatre, la literatura, ens venen molt bé en aquestes èpoques. Per això hem decidit xerrar una estona amb el Pere Arquilluer. Hola. Hola, abans de la funció. És cert, oi, que l'art en aquests temps sou una boníssima medicina. Aquesta funció ho és. Home, i tant, i s'ha demostrat perfectíssimament, no? Inclús quan érem confinats dins de casa, vull dir, es va consumir moltíssim, moltíssima sèrie, moltíssim llibre, moltíssima música, no? I això doncs, va ajudar a poder passar una mica més bé. Ara que sembla que ens deixen sortir, encara que sigui contagotes, doncs la gent ve i s'ho passa molt bé. La gent sembla que té ganes de compartir no només art, sinó tot el que pugui. No? Hem vingut a fer-vos una entrevista, primer perquè ens expliqueu la funció, però també per felicitar-vos, perquè prorrogar una funció en aquestes èpoques, amb lo difícil que està el món del teatre, és sí. Quasi un miracle, no? Sí, és gairebé un miracle, si no. Bé, hem tingut molta gent, la gent que ens han deixat posar, el 50% que ens han deixat posar, portem 7 setmanes a teatre ple cada dia i vam decidir de tirar més. Tenim aquest xoc, un problema del confinament municipal ara i ens ho estem començant a notar, però esperem que aviat es pugui obrir i que pugui venir tothom. No? Presenta'ns tu a 53 diumenges. No. 53 diumenges és l'obra d'un tomàquet, ja suposo que la gent que ha vist el pòster ja ho ha vist. És una obra del Cesc Gai. La gent que va veure Els veïns de dalt, ho vam estrenar fa 5 anys, pràcticament era el mateix equip, és una obra molt, molt semblant, una comèdia. Aquesta vegada són 3 germans que queden per parlar del pare, que ja és un pare gran, i bé, parlaran de tot menys del pare, no? Em clau molt, molt, molt de comèdia, però alhora també una comèdia reflexiva i que fa reflexionar. És molt entretinguda, la gent s'ho passa molt bé i sembla que la gent té ganes de riure, no? Les crítiques són boníssimes, tant per la funció i pel director, pel Cesc Gai, com per vosaltres, pels actors, que esteu molt ben empastats, això diuen els crítics. Va, tant amb l'Àgata com amb en Lluís, com la Marta, fa molts anys que ens coneixem, fa molts anys que hem fet teatre plegats, i això sempre es nota, no? L'equip suposo que és un equip que dona garanties, i jo deixant-me a part, jo ja no ho sé, però els altres donen moltes garanties. I sembla que funciona molt bé, que la gent s'ho està passant molt bé. I sobretot això, no? Destacar que la gent ve amb moltes ganes. Vull dir, els noto quan comencem la funció, només sortir a l'escenari, notes que la gent realment en té moltes, moltes, moltes ganes. No? Ganes de riure i de passar-ho bé, sobretot, perquè aquesta funció ho aconsegueix. Sí, sí, repeteixo, la gent que va veure Els veïns de dalt ho recordarà perfectament, és el mateix estil. La gent riu molt, la gent es peta, però alhora sempre hi ha un transfons, el Cesc té aquesta gràcia, que escriu molt bé els diàlegs, però alhora també sempre afronta temes doncs que sempre et queda aquell ronron allà dins per reflexionar una mica. No? Sobretot perquè aquest any també n'hem parlat moltíssim de la gent gran, no? De sí. Què fem amb el pare, què fem amb la mare, com els sí. Cuidem, com els mimem. De fet, sí. Han passat a primer pla un sector de la població, que és la gent gran, que està sola a casa, que han estat protagonistes també. No? Sí, jo trobo que ha sigut el més dur que hem passat aquesta pandèmia, no? Aquesta pobra gent gran que moltes vegades s'ha mort sola i sense poder ser acompanyat a l'últim tram. I l'obra no reflexiona tant sobre això, però sí que ho posa en primer grau, ho posa aquí davant, posa un mirall on poder discutir sobre què fem amb aquesta gent tan gran i com ens hem d'accionar i com hem d'articular-nos tots per poder-los ajudar una mica més. No? 4 actors, un pare i 3 fills, no? I totes les discussions que genera l'ocupar-se del pare. No, el pare no surt, el pare no surt, no? No, surt els 3 germans i la dona d'un dels germans, que és l'Àgata, que fa la meva dona, la meva companya. No? El pare és un pare que existeix, però que se'n parla, però no surt en cap moment a l'obra. Bueno, és que també la resta de la família entorn als 3 fills també és important, no? Quan a vegades les famílies, sí. No? Sí. Les parelles dels germans i de més, també, això també tenen molt a veure, no? Sí, no, és que l'obra parla de la gent gran, parla de les relacions familiars, però parla sobretot d'això, no? Parla del que ens trobem al dia a dia. Per això la gent s'hi sent tan identificada, també. No? Perquè tothom... Hi ha un segell, ja, de la manera de fer del Cesc Gai en comèdia? Home, jo penso que sí. Penso que ell va marcar-ho molt clarament amb la primera i aquesta segona, doncs, també segueix una línia, no? Una línia molt clara i, en aquest sentit, ell té molt clar què vol explicar i com, i la manera com explicar-ho. Ell és un gran amant de la comèdia, diu que li surt més bé en teatre la comèdia que no pas amb el cinema, no? El cinema sempre se li enfosqueixen una mica les pel·lícules. Però sí, suposo que ja comença a haver-hi un segell, i això és bo sempre, no? I és una obra de teatre, igual que la primera, que té també
possibilitat d'arribar en pantalla gran, a cinema? Això li has de preguntar a ell, jo no en tinc ni idea. Jo li estreno les obres, llavors ell ja faci el que vulgui. Vull dir que no, no ho sé, suposo, no ho sé, no en tinc ni idea. No sé, l'altre va anar a Madrid, ha estat a molts països, s'ha fet a molts països, els veïns de dalt. No sé si aquesta tindrà la mateixa sort, espero que sí, perquè per la resposta que el públic dona, jo calculo que s'estrenarà a molts països i segur que s'estrenarà a Madrid i això. I triomfarà, no? I seran aquelles funcions divertides, com deia jo, que són injeccions d'alegria, de bon rotllo, que ens fa falta, no? Bueno, tu estàs instal·lat al Romea gairebé tots els dies aquí fent la funció, però és un teatre especial en la teva carrera, també aquest. Sí, abans us ho comentava, aquí vaig debutar jo, vaig fer la meva primera funció fa 31 anys, ara, jo tenia 22 anys, i n'he fet moltíssimes aquí al Romea. També n'he fet moltes al Lliure, moltes al TNC, tinc la sort de poder treballar tota la meva vida sense parar, pràcticament. Però bueno, aquest sempre té com una mena de cosa especial, no, el Romea, aquí amb la Xirgo, i sempre és un teatre que el recordes, ja no només pel debut, sinó perquè hi vaig fer pràcticament tota la meva infantesa i joventut artística, diguem-ho així, doncs sempre el recordes amb un pensament molt especial. I aquí estàs en part d'aquesta família teatral que t'ha tocat viure en aquests mesos tan difícils pel món de l'art, del teatre i d'altres modalitats com el cinema o com la música, no? Que esteu tots els artistes fent allò pinya per intentar doncs, passar aquest tràngol difícil que ja arrossegueu sempre els artistes, no? de treballar en condicions difícils, no? Veníem molt tocats abans de la pandèmia, la crisi del 2008 ja va afectar moltíssim, i ja no només la crisi del 2008, sinó que és un tema recurrent, que jo penso que ve de fa molts, molts anys, que no s'ha posat mai sobre la taula, aquest famós tant per cent que es dedica a la cultura, i ja no només aquest tant per cent, aquests diners que s'hauria de dedicar a la cultura i que no es dediquen, sinó bàsicament la imatge que se'n dona moltes vegades al nostre país, no? Per mi no té, encara no ha trobat el lloc que li correspon. Tot això fa que després de 30, 35 o 40 anys de que és un... Ja no només el teatre, la música, la dansa, el cinema, el circ, tot en aquest país s'arrossega molt, tot el món cultural sempre s'ha arrossegat molt, a la que ve una mínima sotregada sempre som els primers de rebre. Ho vam notar molt amb la crisi i ara, evidentment, ho estem notant moltíssim amb tot el tema de la pandèmia. Si una cosa té bona això, ha sigut perquè ha semblat que la societat realment s'ha adonat doncs, que la cultura té un paper important i juga un paper important dins de l'ecosistema d'un país i que no es pot deixar de banda i considerar-la doncs, un mer entreteniment o un mer anar a passar l'estona. La cultura forma part de l'ADN d'un país, de la llengua, de la seva llengua, de la seva tradició, de la seva cultura. I per tant, espero que a partir d'aquí això serveixi doncs, per reforçar-la amb el que s'ha de reforçar. No? Doncs ja per acabar, vull que ens comparteixis amb nosaltres el missatge d'aquesta funció. Si vindrem a veure quin creus tu, o parlant entre vosaltres, entre els actors, quan preparàveu els papers i demés, no? Quin missatge envia 53 diumenges? Sí, és complicat, perquè 53 diumenges parla de que hem de viure el present, que s'ha de viure molt el present i afrontar les coses de cara i el més aviat possible. A vegades ens perdem en dicotomies, ens perdem en paraules que no porten enlloc, mentre la gent gran a vegades se'ns està morint. Llavors més val atacar les coses de cara, anar-hi de debò i afrontar els problemes del dia a dia amb la màxima il·lusió i la màxima valentia que puguem. D'això parla 53 diumenges, en el fons. Doncs moltíssimes gràcies, felicitats, perquè heu prorrogat unes quantes setmanes més que tenim per venir al Romea a passar una bona estona amb tot aquest repartiment d'actors que es fiquen en aquests papers, en aquesta comèdia de Cesc Gai, un nou èxit del teatre a Barcelona. Gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. No us ho perdeu, eh? Veniu, veniu. I és un detall pels nostres convidats. No són els nostres convidats, són els meus germans. No hem de fer res per quedar bé, tot el contrari. Si no entens com funcionen les dinàmiques familiars, millor que no t'hi fiquis, carinyo. Les què? Les dinàmiques familiars. Aquest gel és un insult. Doncs jo no trobo de lleig. És un insult per moltes raons i ho saps perfectament. És lleig. És hortera. I és pretensiós, com el meu germà. Ens el va regalar per Nadal i després vam descobrir que a ell abans li havien regalat els del RAC.